sabeu, no?, que tot el que està passant en Torre de la Sal. Sabeu que en maig va notificar als veïns que estaven vivint en les seues cases que s'iniciava un procés per a que l'administració de l'Estat ocupara la possessió de les seues vivendes. Nosaltres en aquell moment, el dia 9 de maig, vam requerir una sèrie de documentació, documentació a la qual tenim dret per via parlamentària, en la qual el govern té 30 dies per a contestar, i encara avui part d'aquesta documentació, part que no tota, s'han fet vindre a replegar-la així a la subdelegació del govern. Això és una autèntica falta de respecte. Mentre els veïns se'ls obliga a complir uns terminis estrictes i damunt, ara en agost, tenen que contestar a aquesta desestimació de les al·legacions, a nosaltres, i aquests 30 dies que han tingut, no ho ha respectat. No ho ha respectat ni se l'han donat per via reglamentària, que era aportar-la per PDF o per un correu electrònic. Així, avui ens han donat part d'aquesta documentació, dels 6 requeriments de documentació que han fet. Així, únicament tenim dos, en un llacet roget, molt bonico, però ara ens tocarà mirar-la en deteniment a veure què és el que hi ha. El que sabem ja és que tant el deslinde, o partió deslinde, de l'any 75 com de l'any 93, no existís publicat en el BOE. Això és una de les al·legacions que fan els veïns. Així han confirmat que en el BOE en cap moment s'ha publicat. Això va generar una indefensió. I les documentacions no les tenim, la resta sí que ho tenim. Ens sembla una falta de respecte gran. També dic que, tal i com venim nosaltres defensant estos dies, es reconeixen que hi ha vies per a solucionar el problema. Una d'aquestes vies és la que compromís estem defensant, que és fer un nou deslinde, una nova partió. Res ho impedís. La llei de costes permet fer un nou deslinde. Està clar que fer un nou deslinde tampoc és la garantia perquè te poden tornar a fer el disseny de la línia per el lloc en el qual està actualment, però s'obre un nou escenari. Hi ha més possibilitats. Per tant, el que volem exigir al govern és que, a banda d'aquesta batalla legal que s'augura en el cas de les delegacions que no han estat ateses, que se busqui una solució política. La solució política per a nosaltres, la més ràpida, la més efectiva, és un nou deslindament en el poblat de Torre de la Sal. Hi ha altres que també se poden explorar. És una vergonya com l'administració ha tractat els veïns. Nosaltres continuem reivindicant, continuem donant tot el suport als veïns i pensem que aquesta batalla l'anem a guanyar perquè Torre la Sal és legal i Torre la Sal té futur com a poblat.